Hola, sóc la Mònica, sóc una de les professores d'aquest canal de YouTube del taller de ioga. T'explico una mica d'on vinc i com entenc el ioga i què trobaràs a mi. Trobaràs sobretot una pràctica suau, adaptada a les teves necessitats, una pràctica que el que pretén és que l'energia circuli. No cal fer grans postures ni grans acrobàcies per concentrar-te i poder calmar la teva ment i trobar la salut. Estic formada amb l'escola Yoga Síntesis, amb el Julián Peragón. També soc professora de Tai Chi Qigong. Vaig començar en aquest món quan tenia 20 anys. Soc doula també, faig ioga per embarassades, m'encanta l'especialitat. I també ara acabo de fer un màster en ioga terapèutic amb el Víctor Morera a l'escola Pranamas, que m'ha ensenyat això, que la pràctica sobretot no ha de fer mal, t'ha de sentir bé, t'ha de sentar, bé, i que al final has de trobar aquest moment de calma, aquest moment de cuidar-te fent-ho amb respecte i amor cap a tu mateixa, cap a tu mateix.